Carpesa ha canviat, Carpesa ha anat evolucionant com tot, unes coses per bé i unes coses per mal. Té els avantatges de ser un poblet i els avantatges d'estar al costat de la ciutat, però també té els problemes de ser un poblet xicotet i els problemes d'una ciutat. Carpesa, en certa manera, s'ha convertit un poc en un barri dormitori. Avui tots treballem en València, o estudiem en València o al voltant de València, i Carpesa cada vegada hi ha menys tendes, cada vegada hi ha menys bars, cada vegada hi ha menys comerços. Hem viscut un declive que l'estar també, els avantatges d'estar prop de la ciutat també són inconvenients. Els ha llevat un poc la personalitat. Però sí, pese a ser Carpesa un poble de València, no tindrà ajuntament propi, depèn del... Així diguem que anem a València, Carpesa sempre té la seva identitat, Carpesa té les seues festes, a part de les falles i tal, és un poquet, te'n vas a València, no? Carpesa té la seva idiosincràsia particular, és d'alguna manera independent d'aquest punt. Tot el món diu que ell és de Carpesa, no diu que és de València. Hola, jo soc Carmina Badia Palanca. Normalment me coneixen tots per Carmina la Rambela. També algú diu fill de Pepe el d'Albireta. I esta és el Vireta. O sigui, he trobat aquestes dues fotos de la meva iaia, són de l'any 1919, en la indumentària de l'època, i així quan es va casar, ella i el meu iaio el dia de la boda. És curiós, però es vestien d'una forma molt diferent a la d'ara. El meu iaio així apareix en bluseta, ell per norma sempre vestia en bluseta i pantaló ratllat, igual tenia que fora dilluns que diumenge que festa de guardar, la seva indumentària era el pantaló ratllat i la bluseta. Curiosament a mi em cridava molt l'atenció perquè l'altre iaio meu, el iaio Salvador el Rambelo, ell era molt modern, li agradava anar a l'última, i igual el veies que venia de València en una gabardina a lo Humphrey Bogart en el sombrero, que venia en una jaqueta de cuero a l'última. I veia l'altre iaio que anava totalment el contrari, o sigui, era un clàssic de pantaló ratllat i bluseta i l'altre iaio era supermodern. Eren molt diferents, però vull dir, era curiós veure com dues persones de la mateixa edat i la mentalitat tan distinta. Soc Quico Espinosa Ballarri, soc llaurador de professió, continuo sent llaurador, mon pare també era llaurador, soc llaurador d'estirpe, que diuen, perquè mon pare, meus abuelos, el meu besavi eren tots llauradors i treballo a les terres així al voltant de l'Alcria el Pelut, que me diuen a mi el Pelut, per això mos diuen els peluts. He posat una altra foto que és de la festa dels Sants de la Pedra, que són així els patrons del poble, i estan els festers que abans els festers, o estaven els cofrades, que se diuen, i els cofrades cada any anaven rotant-se per fer la festa, i anaven passant-se la cofradia de pares a fills, i per això hi ha gent major així, hi ha gent jove, hi ha una gent jove, el Vicent el Pallasso, que diuen, que ara ja que té media, que té ja vora 80 anys, i així en tindria, no sé, una vintena en tindria o així. I estan mon iaio i el seu germà, està el retorn del poble, i quedaven, si sobraven diners de fer la festa o això, enxuntaven que estés un o això, i un dinar en Casa Clemència, que entonces era un bar allí perdut enmig de l'horta i ara està ficat allí al final de Primador Reig i engolit per la ciutat. Soy Isabel Collado. Aquí a nivel del pueblo, Isabel la Morena o Isabel la Mala, según como se quiera, cada uno da su versión. Estamos hablando de hace 33, 35 años, cuando empezó la escoleta.
nació del movimiento vecinal, lo cual significaba que las mujeres podíamos incorporarnos al mundo laboral si teníamos un sitio donde dejar a los hijos. Y luego a nivel de las pedanías de Hortanor significó unificar todos los criterios de las diversas, que eran 3, Carpesa, Benifarach y Borbotó, aunque venían también muchos niños de Borbotó, de Torrefiel, perdón. Significó primero, aunque yo no parlé en valencià, era la introducció de la llengua del poble, ¿vale? És a dir, tot el personal tenia que fer una inversió de la llengua. Els xiques parlaven en valencià, eren del poble, i nosaltres teníem que parlar en valencià. Eso per un principi. Després era integrar els xiquets en el seu entorn, el que era l'horta, el que era el poble i el que eren els hàbits i costums del poble. Principalment, en això, tot el personal que treballava en l'escoleta volia fer-lo. He traído varias fotos, ¿vale? Y las primeras de las que hicimos fue esta, la integración en el medio rural. Cómo, si eran hijos de agricultores, y habían otros niños que no eran hijos de agricultores, lógicamente, porque Carpesa sí que tuvo un flujo de inmigración de gente de fuera que no eran autóctonos, digamos, del pueblo. Entonces había que trasladarles también dónde estaban viviendo y cuáles eran las costumbres del pueblo. Dedicábamos a pasear por la huerta, hablábamos con los agricultores y ellos nos explicaban, les explicaban a los niños en qué consistía la faena que estaban realizando en cada momento. Después era la integración también en lo que eran los hábitats de las alquerías que habían alrededor. Visitábamos todas aquellas alquerías, que no se me olvide, porque además creo que es muy importante. La escuela nace a través del movimiento vecinal y hay que decir que todo el pueblo se integró en ese movimiento, no importaba de qué forma fuera uno, si era del pueblo, si era de fuera del pueblo, todo el mundo se integró al máximo, se hicieron, yo qué sé, tómbolas, se fue a replegar por manises, cerámica para luego hacerlo, se fue a pedir a las grandes compañías, marcas que donaran, todo el pueblo se integró. Y también hay que decir que lógicamente los trabajadores estuvieron un año sin cobrar para poder hacer toda esa reforma de lo que supuso la escoleta. En estas fotos, pues una... Bueno, són dues coses, però una que sí que m'agradaria més que res era remarcar, que és una de les coses que ja no n'hi ha en el poble, que és l'escola. Que és l'escola, aquestes dues fotos són de l'escola de Carpesa, que estan retratant mon pare i hi ha més gent per ahí coneguda. I és una de l'escola que jo he anat també a aquesta escola, que hi ha una escoleta ahí en el carrer Garcés, que ja se tancà en el seu moment. I és una de les coses que me fa cosa que no estiguen ja, perquè una escoleta pues, són xiquets i és vida en el poble i és una de les coses que abans que poquet a poquet han anat minvant, que abans hi havia pàrvuls, abans també hi havia una escoleta una guarderia, que jo també que la muntaren entre ma mare i unes quantes dones més del poble i això. I és una de les coses que tinc bons records d'aquella època i tots els joves o tots de la meva quinta que anàvem allí a escola pues és una cosa xula. I sempre que passe per davant me'n recordo de l'escoleta i la veus allí mig caiguent-se la pobra i és un edifici molt xulo, la veritat, i està en runes. ¿Per qué va a desaparecer la escoleta? Por una cuestión política, aixina de senzill. No interessava, se va privatitzar, les escoles que eren en Carpesa realment, el lloc no era de l'Ajuntament, però en altres puestos de València sí, perquè lo havien pagat els treballadors de les escoles. Del nostre salari anava a fer escoles noves en els barris, per al final acabar fent escoles, les 32 escoletes que n'hi havia. Quan ja tenien 5, l'Ajuntament va canviar totalment de política, de govern també, i va donar escoles que eren pagats per els propis treballadors al sector privat. En concret a la Marni, se va quedar com aquell que diu que era qui portava la Federació d'Escoles Privades. I se nos va furtar, la paraula exacta era furtar les escoles infantils. Va passar a mans privades, algo que havíem pagat nosaltres. Què ha passat també? Pues que ja no n'hi ha
a nosaltres com Carpesa, com pedania, era molt important tindre un lloc, perquè si no, a on van els xiquets? No Carpesa soles, Benifaràs i Borbotó, que era el que se juntava. Això ha desaparegut, per tant, les mares que tenen que treballar o a les iaies o, lògicament, al sector privat. No n'hi ha un altre lloc on deixar els xiquets. Hola, soc Abe. Jo visc així a Carpesa des de fa uns 16 o 17 anys. Vinc del barri del Carme de València, vaig néixer allí i vaig vindre així per canviar, per estar a peu de terra i per tindre més llum. I esta alqueria és esta, que és l'alqueria de Calet. Bé, de seguida que vàrem vindre així, vàrem veure que hi havia moltes alqueries, ja coneixíem en algunes, vàrem contactar amb aquesta gent i ens vàrem dir estem fent un grup de la gent d'alqueries per a poder fer un poc de força cara a l'administració, per a que ens arreglen un poc els camins, per a tindre més facilitats, per a tindre llum pública, etc. i tal. Vàrem fer unes quantes reunions, vàrem conèixer a gent d'esta zona i amb el pas del temps vaig conèixer a una altra gent del poble, vàrem veure que teníem afinitats de pensament i de manera de viure. Alguns eren del poble i altres eren com jo, nouvinguts. I ja està. Així vaig contactar amb la gent del poble, vàrem muntar una associació cultural i vàrem realitzar actes de tipus cultural, presentacions de llibres, pel·lícules, documentals, sopars, etc. I molt bé. L'associació es diu Carpesa Tria, la varen muntar fa uns quants anys, perquè Carpesa, com ja sabeu, no és un poble, és un poble de València, el que antigament es deia pedania, tenim poca autonomia, poc poder de decisió respecte a les nostres coses, i amb aquesta idea es va crear Carpesa Tria, per dir, tria de triar, volem triar el que volem ser, i volem ser poble, com era en 1800 i tant abans d'annexionar-se a València. Hola, jo soc José Miró. Carpesa es volem molt xicotet i està així enmig de l'horta. I per mi una cosa molt important és l'horta. I he portat alguns records de l'horta. Mon pare, que ja falta fa uns anys, era molt aficionat a la fotografia i de fet fa 50 anys inclús tenia el seu xicotet laboratori i revelava les seues fotos en casa. I tinc alguns documents que són, per a mi, almenys una preciositat. Així que es cultiva la xufa i se crema la palla de la xufa abans de treure-la, per fer l'orxata. Este és el tio Cepero, ja falta fa anys. Aquesta foto tindrà uns 50 anys. Una foto pot ser que siguera el mateix dia, és el tio Cepero carregant palla de les xufes. No sé per què no la crema, potser perquè tenien la germana, el cunyat, tenien un forn, possiblement igual el gastaven com encenall. Jo tindria 4 o 5 anys, acompanyava mon pare, m'ensenyava el gust per la fotografia i jo sempre he sabut fer fotografia. Això era la font. Ara es diu el Palmeret, està ahí al costat del club de natació, és un canal de desaigüe, però antigament era esta preciositat de riuet, fa 50 anys. En estos records de l'horta, mismo os pot estranyar que així en l'horta de Carpesa hi ha alqueries, però no hi ha barraques tan famoses que són en l'horta de València, que un llibre de Blasco Ibáñez se diu La barraca. Pues sí que n'hi ha una barraca, almenys una que jo recorde, que es pega foc. Crec que este home és el tio Santíssima, que ja fa anys que murió també. Hi ha una barraca, yo recuerdo el día del incendio. Me llamo Ernesto Andrés Miguel, he nacido en Rusia, Moscú, y me vine pues con 4 años y medio, junto con mis padres y mi hermano Andrés. Y bueno, pues este sería un poco el principio de la historia. Mi padre pues se llama José Andrés y es un vecino del pueblo, de Carpesa, que en la época de la guerra civil pues se fue voluntario para ser piloto de aviación y bueno, y allí se sacó el curso de piloto
y cuando venía a luchar contra los nacionales, pues bueno, terminó la guerra en España. Y por esa circunstancia y sabiendo que si venía a España lo iba a pasar muy mal, pues se quedaron allí en Rusia. Pues allí conoció a mi madre, ella y muchos niños se fueron a Rusia para pues no sufrir esta guerra, y allí se conocieron, mi padre y mi madre se conocieron allí. Y nos tuvieron a un hermano que tengo, se llama Andrés, y a mí. Y bueno, y después de 20 años de estar en Rusia, a través de la Cruz Roja, se hicieron negociaciones para que todos los españoles que se fueron por distintos motivos, mi madre por niña, mi padre por otro motivo, ya que era militar, bueno, vinieran a España. Y bueno, y aquí hay algunas fotos en las cuales pues se puede ver la llegada nuestra de Rusia aquí a España. Aquí tenemos a mi padre en el barco, aquí tenemos a mi madre con una amiga que era del norte. Distintas fotos, aquí estamos sentados con mis padres y con unos amigos que veníamos de allí. Aquí tenemos a mi padre, que era un hombre guapísimo, dicho sea de paso, y ahí está el tío posando con su historia. Y aquí está mi madre con una de sus buenas amigas, que se llamaba Amor, que era una gracia de mujer. Aquí ando yo, haciendo barrabasadas, que era lo propio. Aquí está mi hermano Andrés, y yo también, haciendo de las nuestras. Llegamos, ellos no estaban casados, lógicamente por la iglesia. Aquí es algo que se les obligó tajantemente, se les obligó a que, bueno... Entonces, pues yo tuve la suerte de ir a la boda de mis padres, cosa que no pueden decir mucha gente, ¿no? y a nuestro bautizo también, claro, nos bautizaron, porque esto era, vamos, sí o sí había que hacerlo, ¿no? Y mi padre sí que tuvo problemas para encontrar trabajo, muchos problemas. De hecho, encontró trabajo mi madre antes que él, en un almacén que había en el pueblo. Había un almacén de patatas y entonces pues ahí iba mi madre a hacer horas para poder ganarse el sustento. 2 o 3 personas del pueblo, si no recuerdo mal, creo que mi tío Pepe, el tío Alfredo, había un médico que no me acuerdo ahora cómo se llamaba. Bueno, juntaron un dinero, compraron un camión para hacer el transporte de frutas y demás, y mi padre, pues bueno, la aportación que hizo mi padre a su sociedad era la mano de obra, era el llevar el camión para arriba y para abajo. Y bueno, estuvo trabajando, ese fue uno de sus trabajos que podía realizar, y luego, pasado el tiempo, pues ya se puso a trabajar en un motor de agua, de regadío del secano. La verdad es que yo recuerdo la vida de camionero como muy triste, porque yo a mi padre no lo veía casi nunca. Yo soy Vicenta Bayarri, pero todo el mundo me llama Katy, y vivo en la alquería de Micheta. Es la alquería donde nació mi madre, donde nació mi abuelo. Vivieron aquí, yo creo que hasta mis bisabuelos vivieron aquí. La alquería era de un marqués y tenía las tierras y tal, pero poco a poco se fueron quedando las tierras mi familia. Al final solo quedaba la alquería, que la teníamos arrendada al marqués. A vez, estando yo en Argelia, empecé a soñar que lo que más me gustaba a mí era en realidad irme andando desde Carpesa a la alquería, y pensé, pues yo voy a vivir en la alquería. Cuando se lo dije a mi padre se asustó, porque mi padre no le gustaba mucho la casa, pero no quiso nunca... Aquí había nacido mi madre, mi padre no tenía nada que ver. Él había nacido en el centro del pueblo y no entendía cómo yo quería irme a vivir aquí. Bueno, la alquería estaba en estas condiciones cuando vinimos, en el 78. Empezamos a arreglarla y la arreglábamos nosotros. La picamos toda, hicimos doble tabique para evitar humedades, total, que eso 78, 79, en el 79 la acabamos. En realidad éramos 6, pero luego nos quedamos con 4. Era una pareja que eran del clínico, porque yo trabajo en el clínico, y mi marido y yo. Había amigos que trabajaban fuera, en Andorra, que eran profesores de esquí, venían a pasar el verano aquí, y vamos, lo pasábamos, la verdad es que muy bien.
Poco a poco fuimos afianzándonos en la alquería y tal, y sobre los 80 en el 88 hubo una escisión. La pareja de la otra se fue a vivir a Ibiza y me quedé con mi marido, no, también acabé con mi marido, es decir, me quedé sola completamente. Las fallas, pues los niños participaban en la confección de una falla. Se hacían los pasacalles, se hacía la falla, se quemaban y además todas estas actividades eran de puertas abiertas. Hay que reseñar también que la escoleta siempre ha estado con la participación de todos los padres, porque hacíamos muchas excursiones a la capital también y participaban los padres. Es decir, creo que fuimos pioneros en un tipo de que no se reconocía lo que era la escuela infantil, la enseñanza de 0 a 6 años, y el colectivo de escoletes infantiles de la Comunidad Valenciana. En Valencia habían 32 escoles, ni a qué dirlo, ¿vale? Que después, quan arriba un govern, pues las va estancar a totes. Pero bueno, així es la política, ¿vale? También así decíamos el pasacarrer, pero bueno, pues Carnestoltes, ahí estaban. Tot el món se disfrazava i anaven tots per el carrer. Fotos de festes de Carpesa, unes festes que es van celebrar a l'any 87, 85-87, no recordo ara exactament. La colla dels nostres amics vam ser els festers dels Sants de la Pedra, els patrons d'ací del poble. I com a novetat, per fer alguna cosa diferent, vam fer un drac, vam fer uns cabuts i com podeu veure el drac tenia fins i foc i tot. Eixe drac aparegué en la plaça acompanyat de la banda de música de Pedralba i també amb una traca que es va disparar des del campanar, que la feu Vicent Cavaller, però l'abuelo, o sigui, el que va ser el fundador de la pirotècnia, i ens feu ell exclusivament eixes eixides del drac i la traca del campanar, perquè dia que els coets tal i qual van en els trasllats dels sants, era l'eixida massa llarga. I aleshores ell ens va fer uns coets en les eixides més curtes i a més ell estava molt emocionat en aquesta festa perquè ell personalment va ser el que va preparar tant la traca que es disparava del campanar com els coets que portava el drac. I això ho feu Vicent Cavaller, el fundador de l'empresa. Actualment la porten els fills i els nets, però ell va ser el fundador. Això també va ser una festeta que varen organitzar els festers de Sant Roc i res, varen organitzar una festa molt graciosa on la gent major es va disfressar de bebè. Este bebè que veu així és mon pare, que estava graciosíssim, el portaven en una carretilla. Un dia varen celebrar el bateig, vingueren, parlaren en el retorn, en l'església es va celebrar una espècie de bateig així a la porta. Don Joan Ruix, que era el retor en aquests moments, va col·laborar en aquella festeta. La gent ho va passar molt bé, tiraren caramelos, vull dir, feren molta festa amb res de diners. I l'endemà varen celebrar la comunió del xiquet. I ahir es veu mon pare vestit de marineret, amb un traje de mariner de mili, pues celebrant la comunió. Y hacíamos obras de teatro con la gente que trabajaba conmigo en el clínico. Esta es una que hicimos que era Lo que el viento se llevó. Vamos, disfrutábamos mucho, hicimos la ópera de Sombrero de Tres Picos, hicimos unos sainetes sobre religión que había, que era un cura que contaba cosas de religión y que estaban muy bien. Hicimos de todo. Després hi havia, ha portat també unes fotos més antigues. Aquestes fotos poden tindre, ja quasi tindran 47 o 48 anys. Hi havia costum així a Carpesa de fer cabalgada un dia de festes.
I aleshores tota la gent jove es reuníem, s'organitzàvem i cada grup de gent es disfressava d'una cosa diferent. I es feia una cabalgata que feia molta festa, la gent participava molt. Aleshores jo crec que la gent jove participava més en les festes que ara. Es vivia d'una altra manera i tal vegada, no sé, els agradava participar més que ara. Ara tens que insistir molt a la gent per a que participe en aquestes coses. Però aleshores ho fèiem així i s'ho passàvem molt bé i la veritat que tampoc no tenia ningú cost elevat. Vull dir, cada grup es muntava la seva disfressa i així passàvem les festes. Jo soc Pau, tinc 23 anys i soc net de Josefa Balesteguín Lorente, que va viure aquí a Carpesa durant 47 anys, a Carmelo Vicent, el número 13 en concret. I bueno, aquí en el poble era coneguda pel malnom de la Yeye, perquè malgrat estar casada, en aquella època no estava ben vist portar pantalons i ella els portava, es maquillava així com molt estrident, no sé com a dir-lo, amb colors verds, molt cridaners, i bueno, era així molt extrovertida, es veia molt. Era aquesta senyora. L'he arribada a conèixer, va morir fa 6 anys, i bueno, veníem a visitar-la ací, a aquest mateix edifici, tots els dissabtes, i bueno, jo me l'estimava molt. I de fet vaig decidir, quan va morir, vam haver de buidar el seu pis i vam haver de treure totes les seues coses. Jo em vaig quedar, evidentment, no totes les seues coses, perquè no podia, però part de les seues coses, i entre elles vam trobar una llibreta on ella escrivia coses que crec que són seues perquè no he trobat autoria, i coses de les quals sí he trobat autoria, i va haver un trosset de poema, una estrofa, d'Antonio Gala que em va arribar molt, no sé exactament per què, que a banda de tindre la llibreta també la tenia escrita en altres llocs, però vaig agafar aquest tros de la llibreta i vaig decidir tatuar-me'l, perquè volia tindre-lo a la meva pròpia pell y amb la seva lletra, que es aquest. Y en el 85 me fui a Túnez y entonces me hice un novio allí. Y en el 87 me casé con él y se vino a vivir el 10 de enero del 87, del 97, se vino a vivir aquí. Y bueno, luego adoptamos a una niña y nada, la verdad es que vivir aquí es como un sueño. Un día, de repente, estábamos cocinando una amiga y yo y se ponía a gritar, venid, venid. ¿Qué pasa? Que en Túnez han abierto los orfanatos y quieren que haya adopciones porque se están llenando y tal. Entonces me dice, ¿tú quieres que adoptemos a una? No habíamos hablado de eso para nada. ¿Tú quieres que adoptemos a una niña? Y yo digo, pues sí. Y se fue, al día siguiente llamó a la embajada y al otro día se fue a Túnez. Y nada, muy bien. En realidad en 7 meses tuvimos la adopción. Luego hacer los papeles aquí en España nos costó más, pero bueno, ya los hicimos y tal. Y cuando ella era pequeña no sabíamos qué hacer, tal. Y de repente dijimos, pues Libia nos gustaba mucho. ¿Qué no haremos una agencia de viajes que haga Túnez y Libia? Lo más importante para nosotros es Libia, pero Túnez también. Total, que empezamos a mirar y nos pusimos de nombre Amal Safar, que Amal quiere decir esperanza y Safar viaje, de viajes con esperanza, ¿no? Los primeros clientes fueron carpesanos. Y bueno, pues acabamos con una agencia de viajes, con una hija adoptada que empezó en la primaria aquí, ella en el colegio de aquí detrás, ahora ya tiene 19 años cumplidos,
Y con la crisis que hubo en el norte de África, la primavera árabe llamada, pero que no, en realidad no ha sido tan primavera, pues dejó de venir clientela y tal. Y al final deshicimos la agencia de viajes, pero seguimos muy en contacto con los tunecinos. Y de vez en cuando pues traemos cosas de pues futas, por ejemplo, y que se ha quedado toda Carpesa, tiene una futa para irse a la playa. Mis padres, entre otras cosas, pues también no nos contaron demasiadas cosas, me imagino que por motivos pues bueno, también teníamos 4 años y tampoco íbamos a entender demasiadas cosas, ¿no? Y también, pues me imagino que por miedos y por historias, ya que mi padre, bueno, pues sufrió una represión bastante fuerte, ya que puntualmente, pues se lo llevaban, venía la Guardia Civil y cada X tiempo se lo llevaban, hablaban con él, quiero entender que hablarían, no sé lo que pasaría o dejaría de pasar, y así durante mucho tiempo hasta que la cosa se fue suavizando y se fue, bueno. Entonces pues pasó mucho tiempo y ya pues este buen hombre que teníamos aquí gobernando nos tuvo a bien de dejarnos y bueno, entramos ya en una democracia y mi padre pues fue pues uno de los, bueno, fue el primer alcalde del Partido Comunista, pues de Izquierda Unida, Partido Comunista entonces, de Carpesa. Bueno, pues esto fue muy chocante porque Carpesa es un pueblo conservador y de alguna manera que una persona así pues chocaba un poquito, pensaban que no sé, que iban a pasar cosas que no tenían el por qué pasar, lógicamente. Y bueno, al poco tiempo la verdad es que bueno, mi padre se volcó por la gente porque venía con una educación totalmente distinta a la que bueno, pues estaban aquí acostumbrados o vivían, ¿no? Y bueno, al final la gente pues lo quiso mucho porque era un hombre que se volcó por el pueblo y tal. Pues yo recuerdo, por ejemplo, cuando hubo el accidente de Chernobyl, bueno, pues pasó lo que pasó, que fue una desgracia tremenda, y no sé si fue al tiempo, porque los tiempos tampoco los ubico demasiado bien, pero al año, 2 años o 3 años, no recuerdo exactamente, pues vinieron chiquillos rusos, vinieron aquí a Carpesa, porque los fueron son niños que sufrieron y demás, y los fueron pues ubicando en sitios, se quedaron sin padres y sin... Y bueno, el caso es que vinieron a Carpesa varios niños de aquellos, y yo aquella época recuerdo que mi madre era la mujer más feliz del mundo, porque aquí en el pueblo habían en varias casas niños que evidentemente no hablaban castellano, y que bueno, pues que mi madre iba pues casa por casa explicando un poco lo que ese niño quería, si quería, no sé, comer determinada cosa, o tenía determinado dolor, o tenía determinado, no sé, problema. Mi padre era Pepe el ruso, y nosotros el Rusets, o sea, toda la vida era el Rusets. De hecho, bueno, años después, pues mis padres tuvieron una niña, que es mi hermana Carmen, y bueno, pues esta era española, esta no era rusa. Y eso mi hermana, cuando fue mayor, que ya tuvo esa razón, pues le daba mucha rabia, porque ella no había nacido allí, para ella era importante haber nacido allí, ¿no? De hecho, yo tengo un hijo que se llama Daniel, y también es, pues bueno, pues Daniel Rousset. Ya menos porque él, bueno, pues se van perdiendo un poquito los motes y cosas de estas, ¿no? Pero sí, la verdad es que, pues eso, es ruso. Hola, soc Òscar Roche. I jo soc José Manuel Fornel. Estem així perquè vam escriure un llibre fa uns 8 anys. 8 anys, ja. Sobre els malnoms del poble. I simplement serà un poquet perquè no se perdi la memòria de la gent més major i també un poc per curiositat nostra, per conèixer un poc els orígens dels malnoms de la gent del poble. Més que res per a que no se perga la història del poble. La història de Carpesa, conforme va morint la gent, se va perdent història. I al perdre aquesta història, al final, el poble és història. I sense la gent major, al final tenim que, si no som nosaltres que repleguem algo, desapareix. Me dic ben Joan, soc de Terol, vingui així al poble a Carpesa als 13 anys, me casí en la filla del Chato Rosendo, que és Adela Ballarri, fèrem esta casa que està així al costat,
i després vas comprar este solar i en este solar jo sempre tenia el desig de replegar coses velles. Així n'hi ha un secret. El secret és que el 80% dels trastos que n'hi ha en el xicotet museu que tinc són donats per el poble de Carpesa. Sempre les dic el mateix, que l'objecte és d'ells, que si algun dia algun nebot, algun fill vol, que vinga que se l'emporti sense ningú problema. Anem a començar. La majoria dels trastos que tenim són aperos de labranza. Aperos de labranza es comencem per les corbelles, els pesos de la taronja, són pesos que són de fusta, ara són de ferro, tot això se feia antigament en fusta. Antigament així se sembrava molta herba. Per què? Perquè en cada casa n'hi havia bous. Els bous anaven al matadero i es canviaven per diners o per género per a menjar. Entonces, si n'hi havia molta herba, n'hi havia un cuc, que és l'oruga, que n'hi havia moltíssimes orugues en l'herba, sobretot en el mes d'octubre i en novembre. Inventaren aquest aparato que és la herba, si imagineu que és d'altura, les orugues apugen per el tallo de la herba i el que feien era anar per la herba fent aixina, i aixina, i aixina, i entonces què passava? Els cucs caïen ahí. Després eixien fora del camp, ho tiraven fora del camp i... El retorn sempre arrepleguen diners de totes les bandes, ¿vale? Entonces, què passa? El Domun era per a les missiones, anaven, era sobretot en octubre, crec que era per el 12 d'octubre, una cosa així. Jo he anat, quan era xicotet, en el Domun, i anaven pel carrer, on els bars, i entraven i demanaven la voluntat i ficaven una pegatina, com ara lo del càncer o de la Cruz Roja i tot això. I entonces portaven aquestes sutges i després anaves a la parròquia, perquè això és de la parròquia, i el retorn obria i no sé el que feien els diners. He trobat també unes fotos per casa de la societat de caçadors que hi havia en Carpesa fa ja molts anys. Jo això ho recorde, era molt xicoteta, i recorde que se celebrava un concurs de tir, de colom. Sembla que era el barranc de Carraixet. A més, així hi ha una foto de mon pare tirant, i crec que és el barranc de Carraixet allà dalt a l'altura de Benajever. I després els caçadors organitzaven un sopar i feien una entrega de trofeus. I així està mon pare, en les dues fotos, recibint el seu trofeu. Així apareix el que era alcalde de Carpesa en aquells moments, el tio Alejandro, i està també l'alcalde anterior, don Ignacio, que era el metge del poble. Recorde també que un any, siguent nosaltres jovenetes, les festeres de la Mare de Déu de la Puríssima d'eixe any varen servir el sopar dels caçadors en el bar Paco. Si no recorde mal, sembla que este xiquet és Alfonso, el fill de Paco, el del bar, i així estem les xiques jovens que vàrem servir aquell sopar aquella nit. Els dissabtes a casa de la meva iaia, recordo d'aixòs dissabtes partides al partits infinites. Ella mai no perdia, la resta sí, coses curioses. Mon pare i ma mare de vegades se n'anaven a sopar, ells sí em deixaven amb ella i no sé, xerràvem, veiem la tele, ella em feia el sopar i no sé, era temps que compartíem. El meu iaio i la meva iaia, Pepe i Pepa. El meu iaio era conductor d'autobusos fins que ja no va poder ser més conductor d'autobusos perquè es va posar malalt i va haver de deixar de treballar. Soc Paco Bayarri, el fill de Francisco Bayarri dels mobles que sempre s'ha de ser en Carpesa. Les coses començaven amb mon pare l'any 39, en 1939. I després ho agarré jo i ja estan els dos meus fills, Juanjo i Francisco. Sempre s'han dedicat a lo que és el moble, és l'única casa que n'hi ha en el nostre poble de comerç. Quan tenim el taller n'hi hagueren més de 60 persones treballant. Avui en dia són dos i els meus fills, perquè jo no compte ja per res. Un comedor d'estos
durava de fer uns 4 o 5 mesos. Perquè era tot manual, se duia l'arbre així, així tallàvem l'arbre, fem la talla, fem polimenter, fem els tableros, fem tot així. Després ja, quan ja va passar temps, pues ja anàvem, diguem, menys personal, pues ja entonces ja no ho fem tot així, fem unes coses així, o tenim uns tallers que ens feien a sols per nosaltres, com si ho fem nosaltres, però no ho fem tots nosaltres, fem altres tallers. El bar Paco tenia un mal nom que li diem bar la mosca. Bar la mosca perquè la neteja estava una miqueta brillada per la seva ausència. Entonces, tingueren això de que este bar potser estigui funcionant 40 o 50 anys o més. Entonces, totes les botelles que estaven dalt de la barra mai les netejaren la pols. Entonces, el fill de l'home quan vengueren al bar, a la planta baixa, me digué, Juan, ahí tinc les botelles de mon pare que si les vols les fiquem en el museu. I s'han quedat en el museu. S'han quedat en el museu com estaven. Un cine que estava aquí al costat, en la casa del costat, el número 13, on viu la Bruixola, que encara està la pantalla ahí. Entonces, n'hi havia la censura o no la censura, entonces ficaven, ahí baix ficaven la pel·lícula i ahí ficava la qualificació de lo que és la projecció. Els llibres tenen una història. No n'hi havia aigua corrent en les cases del poble de Carpesa. Entonces, així els xiquets i els majors se llevaven en els llibrells. A banda de llevar-se les persones, allà amassaven fent el que tenien que fer del pa o pastar lo que fora, i així se llevaven. Entonces, anar recuperant per el poble molts llibrells. Sobretot, este és d'un amic que li diuen el Gallo, el pollastre, que és de Poblenou, que li diuen Gonzalo, i me conta la història que sa mare el llevava en el llibrell. Ara ja no se fa perquè això ho fan les fàbriques que compren els sacs. Antigament compraven el sac i això era la plantilla per a ficar el nom de la persona que venia, que tenia les xufes. Ho feien molt senzillament. Ficaven la plantilla en el sac ja ple o pla i com pintura passaven per ahí i se quedava això gravat i ja està, no n'hi ha més. Pues això és un aixovar. I això és un document que es feia antigament, quan es casaven. La dona aportava el que era la roba de casa i la roba d'ella al matrimoni. I això és un document que es queda en la barraca en el seu moment perquè ho mantenien tot en aquella època. I diu això, no sé, una mantellina, un sinaues, no sé què. Ara va posant així un poquet el que la dona aporta al matrimoni. No és un dot, perquè el dot era, n'hi havia unes terres, no sé què, és l'aixovar, en aquella època seria. I això se va fer fins a prou anys del segle XX, després s'ha deixat de fer, evidentment, però és una cosa curiosa. I això és una cartilla de racionament. Això en la postguerra n'hi havia dos tipus de cartilles, una per la carn i una per altre tipus de menjar, l'oli, l'arròs, els llegums i tal, i tenien una sèrie de cupons i en això ho canviaven i es donaven menjar. En la guerra perquè n'hi havia pobrea, perquè no hi havia menjar i això es valia per això. Eren cartilles municipals, del carro, del ganau que tenien, si tenia un cavall per tirar del carro, tot això d'alguna manera tenies que tindre registrat i anaves posant-ho en la cartilla. Soy José Badelles Esteve, presidente del Club de Hockey Carpesa durante 32 años, desde su fundación en los años 71. A finales de los años 60, principios de los 70, don Miguel Monsoriu y don Joaquín Gómez se plantean la posibilidad de aportar algo al pueblo para que los jóvenes los críos tuviésemos una alternativa a un ocio sano. Y don Joaquín estaba metido en el mundo del deporte en Valencia y hablando con la Federación de Hockey
finales de abril, principios de mayo del año 71, traen a una pista bastante rudimentaria que teníamos aquí en Carpesa, traen unas finales del Campeonato Provincial de Hockey Sala. A partir de ese momento, un grupo de chavales que estábamos en ese momento implicados en la parroquia, empezamos a organizarnos y, bueno, pues finales de junio de ese mismo año, diríamos, le damos forma oficial al Club de Hockey Carpesa. També, així en Carpesa, en la història de Carpesa, ja són quasi 48, quasi 50 anys que té el Club de Hockey. Esta és una foto dels primers anys, no sé si sigui el primer, el segon, dels primers anys. Així jo no estic en aquesta foto, avui soc el vicepresident del club, som 250 socis. Però 10 anys després, en un viatge a Múrcia, en el que havien guanyat, eren campions regionals, entonces no hi havia autonomia, eren campions regionals, les federacions eren provincials o regionals, no recordo. Anem a Múrcia i tinguérem, així sí que estic jo en esta foto. Este soc jo. Empezamos con un equipito de juveniles y, bueno, pues poco a poco la cosa fue creciendo, incluso, bueno, era un deporte minoritario, por supuesto, solamente era un deporte muy conocido en Cataluña. Aquí en Valencia pues había 2 o 3 clubs o 2 o 3 equipos, más que clubs, eran equipos universitarios y el único club oficialmente al margen de la universidad, fuimos el primero en surgir nosotros. Ya en el año 74, 3 años después, bueno, pues tuvimos la suerte de poder participar en una final del Campeonato de España Juvenil que se disputó en Vigo. Poco a poco el club fue creciendo, tuvimos equipos, hemos tenido equipos juveniles, hemos tenido equipos seniors, equipos que incluso han participado en competiciones de primera división nacional, llevando pues el nombre de nuestro pueblo pues por todos los rincones de la geografía nacional. Quan farem els 35 anys, farem una festa i allà estem alguns. Alguns ja pinten canes, uns més que altres, de la primera foto més que de la segona foto. Així estem. El club de hoquei ha sigut un eix vertebrador de Carpesa, tots han passat, així no n'hi ha altra cosa, i avui en dia es coneixen per tot arreu. Anem a Màlaga a jugar, l'altre dia estiguem en Màlaga, a vegades l'any passat en Terrassa, en Madrid, a Saragossa, allà on anem coneixen i parlem amb gent que potser porta una samarreta de Complutense, porta una samarreta de Terrassa o el Barça, el Barcelona Club, y dice, te veo en tu Carpesa, y digo, yo he estado ahí en Carpesa jugando al hockey. Carpesa és un poble que és estèticament i arquitectònicament molt bonic. No sé si l'has vist, el carrer de l'entrada i tots els carrers fets de taulella vist, que és molt, molt, molt bonic. De lo que era el poble antic queden 2 o 3 carrerons, però el que és molt bonic és la llum de l'horta, és preciosa, ¿no? O sea, es esa llum de Sorolla, se viu así tots els dies. Seguimos yendo mucho a Túnez, la chiquilla habla árabe también, está muy bien en Túnez, está muy bien con la familia de Fatia y está muy bien aquí con mi familia. Y la verdad es que al principio a ella no le gustaba vivir en una alquería, decía que estaba muy lejos del pueblo y tal. Y ahora les encanta. A sus amigos le llaman la Casa Narnia. La veritat és que se l'han passat molt bé, els treballadors i els xiquets, n'hi ha que dir les 2 coses, no? És a dir, que ha sigut una escola molt participativa i molt integrat els xiquets. Jo pense que per mi han passat, jo estic en l'escola 14 anys, ¿vale? Han passat 14 generacions de xiquets que avui ja són majors, que tenen fills, que a més jo les estime moltíssim. Pense que ells també perquè se nota la reciprocitat que ha hagut. Y entonces ahora ya ves que tienen pues chiques de la edad que ellos tenían cuando venían a la escuela. La vida ha canviat prou, en el sentit de que hi havia, abans en el poble hi havia 3 comerços, hi havia 2 carnisseries, hi havia 4 bars, tot això funcionava tot al mateix temps. Ara no queda res. L'única tenda que queda ara se traspassa i
el Casento, que digueu, Cavarbi, i queden 2 bars i poca cosa més. I han tancat totes les carnisseries, han tancat tot, perquè, lo típic, la gent prefereix anar-se'n al supermercat i si anar un dissabte per la flor compres tot, i són coses de la societat. L'altre dia estic veient que l'any passat vam fer 40 anys i estàvem veient la foto de la comunió i ne som allí, no sé, igual en som una vintena. Pues que de la mateixa quinta tots, fills del poble, tots vivíem en el poble i d'aquesta quinta, pues no sé, igual ne vivim 3 o 4, vivim en el poble. Tots els altres ja vivim fora. Se n'han anat a veure també els deberes perquè així no se construís. Al no construir-se, molta gent s'haguera construït, s'haguera ficat a viure així. Però com construïxen en Bon Repòs, al Màssera, a Vinalesa, en pobles del voltant, pues la gent s'ha anat a viure als pobles del voltant. I venen així pues, o a València mateixa. I la gent ve així pues, a festes, o als bous, que abans ara ja no se'n fan, però als bous venia la gent a festes i aquestes coses. Mon pare començà fent caixes de ceba en els camps. Després es començà ell i un germà a fer portes, en casos pares de mon pare. I després ja a cada un s'agarrà, quan ja se casaren, a cada un s'agarrà ja, un s'agarrà un negoci, l'agarrà l'altre, que eren 4 germans, i a cada un agarrà un ram de lo que és això. Mon pare agarrà dels mobles, un altre agarrà de taulero, un altre era llaurador, un altre era escultor. Doncs Carpesa és important per a mi perquè d'alguna manera és un lligam amb aquesta persona, amb la meva iaia. I pense que quan ella se'n va anar d'alguna manera, alguna part d'ella se'n va quedar amb mi i aquesta terra és una manera d'unió amb aquesta persona per mi. Llavors aquesta terra per mi és això. Hay alguna anécdota, por ejemplo, el primer año, cuando fuimos la primera competición nacional, fuimos a Vigo. Bueno, ¿de dónde sois? ¿Qué club? El equipo de Carpesa. Carpesa, ¿eso qué empresa es? ¿A qué se dedica esa empresa? O sea, el que acabase nuestro nombre en SA, pues por supuesto que ni conocían Carpesa, ni conocían dónde estábamos y suponían que éramos una empresa. El club ha ido creciendo y en estos momentos, bueno, pues es el deporte nacional, entre comillas, del pueblo. Prácticamente ya son 48 años los que el club lleva con sus altibajos a lo largo de estos años, pero en este momento, bueno, pues muchísimos equipos, desde benjamines hasta seniors, incluso equipos de padres y de madres, que también participan ya en competiciones que la propia federación ha organizado o está organizando. Se viu molt bé perquè estem en la ciutat, estem al costat de la ciutat, tenim a 10 o 15 minuts el centre d'una ciutat, que en els avantatges, y sin embargo vivim en la tranquil·litat, en el sosiego, en este paisatge, dins de la ciutat no podríem estar fent aquesta entrevista i disfrutem i respirem com si estiguérem, de fet estem enmig del camp. De fet, l'horta és un bé que l'han protegit recentment i és algo incomparable.